Doncs ja ho avançàvem els titulars, avui als esports arribava amb una cara nova pel Club de Futbol Vilanova. El Centre d'Esports Hospitalet de Tercera Federació confirma la cessió del jove migcampista Hugo Del Chica, Delchi, al conjunt de Xavi Vilagut. Xavi, com estàs? Cara nova, eh? Ara ho dèiem, un jugador que ha fet un canvi de plans, eh? Tenia una altra destinació, cap a les Balears, però que al final aquests canvis doncs, han fet que finalment pugui ser cedit cap al Vilanova. Coses de la vida. És el que hi ha, si sobre el paper havia abandonat ja el seu club d'origen, que era el Centre d'Esports l'Hospitalet, i havia de fitxar per un equip de segona federació a les Balears, concretament l'Eivissa Illes Pitiuses, però a última hora tot s'ha fet marxa enrere, ell ha tornat a l'Hospitalet, és el seu club d'origen, es manté el contracte que ja tenia, però clar, no pot tornar a ser inscrit per aquella norma que diu que han de passar 6 mesos una vegada es dona de baixa un jugador abans de tornar-lo a incorporar. Solució d'urgència i regal caigut del cel per Xavi Vilagut. Hugo Delchi és nou jugador del Club de Futbol Vilanova. D'aquests 3 joves valors que estaven al juvenil de l'Hospitalet, és el del mig, aquest. Ell ja viu a Vilanova, va arribar a debutar a segona B fa 2 temporades amb el primer equip del Centre d'Esports l'Hospitalet, però sobretot va ser l'any passat on més presència va tenir a Tercera Federació, on va arribar a jugar 13 partits, 7 dels quals com a titular. És migcampista, té talent, pot jugar de mig centre, d'interior, però també en el primer equip del Centre d'Esports l'Hospitalet va jugar bastant de lateral. En les imatges el veureu amb el dorsal 16. Té arribada, té bona tracta de pilota, va acabar etapa de formació al mateix l'Hospitalet, abans havia passat pel Cornellà, pel Reus, també en etapa formativa més jove, va passar per Can Barça, Hugo Delchi. Com dèiem, un canvi de plans d'última hora i un regal, una sorpresa que li cau aquesta planificació del Club de Futbol Vilanova, que s'ha mogut bé, tot s'ha de dir, per mirar de tenir un reforç. És una fórmula, aquí tenim Delchi, és una fórmula que repeteix el Club de Futbol Vilanova, ja la va fer l'any passat amb Jair Fernández, que ha arribat 2 anys consecutius cedit al Club de Futbol Vilanova procedent del propi Centre d'Esports l'Hospitalet. Hem de veure, és un moviment que ha oficialitzat l'Hospitalet abans fins i tot que ho faci el propi Club de Futbol Vilanova, però ja fa un parell de dies que entrena amb la primera plantilla i que, per tant, ha de ser una de les cares noves. Ara mateix, la 17a de l'equip de Xavi Vilagut, tenint en compte que n'hi ha alguns que han arribat i marxat, directament. Casos de Jan Casas o d'Adam Maftú, que en principi havien d'arrencar la temporada amb el Club de Futbol Vilanova, però que ja havíem dit que finalment han acabat sent baixa després de les últimes novetats. Hugo Delchi, per tant, 17a cara nova d'aquest Club de Futbol Vilanova, que segueix atent a oportunitats de mercat i que sobretot ara mateix té la mirada posada en un davanter centre, a poder ser experimentat, evidentment, a poder ser que tingui també experiència en categories superiors, però si no, hem de veure, falta un davanter centre, això és el que creu la planificació esportiva i sobretot el cos tècnic del primer equip que encapçala Xavi Vilagut.